Hola, benvinguts a Canal Premi, i com que feia temps que no fèiem vídeos, perquè vaig plegar de Summer Guys, començarem amb un vídeo on us ensenyaré com aconseguir el poder lligar al Zelda Tears of the Kingdom. Sí, he començat el joc i la veritat és que només es necessita un requisit per aconseguir aquest poder tan increïble. I el requisit és, doncs, tenir tot el traje lliga, que és el que tinc jo, vale? Llavors, la localització és més o menys... Bueno, aquí es troben... Bueno, ja faré un altre vídeo explicant-te com s'aconsegueix, doncs això, el traje lliga. Però ara anem a buscar la seva guàrdia secreta. No me'n recordo on estava. Espera, per aquí no. Ah, sí, ja està a la cordillera de Gerudo. Vale, està a Gerudo. Vale, va, anem, comencem. Teletransportem a la talaia d'allà al costat. I a veure què fem, vale? Vale, agafaré les frangüeses d'allà per cuidar-me una mica la vida. I aquí jo també algun dia us ensenyaré un vídeo de com aconseguir el traje aerodinàmico, perquè la veritat és que salva la vida. Què és el traje aerodinàmico? És això. Sí, quan te'l fiques tot complet ja veuràs, és increïble. Hem d'anar més o menys aquí no. Veieu com aquest passadís? Aquí. Ficarem una runa i ara hi anem. Va, anem, saltem de la talaia i hi pugem. Vale, jo crec que ja ho tenim. És bastant fàcil, vale. El traje aerodinàmico també està fàcil d'aconseguir i mireu. És que n'estic gastant estamina i m'estic movent aquí moltíssim. Llavors aquí us de... Bueno, si no teniu el traje aerodinàmico ja perfecte, fiqueu-vos les potes de nieve, el traje de... Bueno, tot el que tingueu d'orni o coses així. Però si no teniu no passa res. Ja veieu que una mica de cors ja no tant més. Vale, aquí sí que utilitzarem una mica d'estamina. A veure on està. Està aquí baix, no? Va, baixem a baix. I seguim aquí baix. Veieu que ja és que va aquí baix, perquè veieu que va com un passadís i aquí ja hi seríem. Llavors aquí no us descuideu de ficar-vos el traje lliga perquè si no malament rai, perquè t'envien uns esbirros i a part de que no te deixen passar, t'ataquen i bueno, és una mica per aconseguir-los. Vale, va, el Joy-Con aquest m'ha fatal. Va. Puedes pasar. Ai, vale. Aquí el que he de fer és passar per l'únic camí on es pot anar caminant. Aquí hi ha l'oficial del clan Lliga i has d'anar com més cap aquí. Un cop trobis el passadís on es pot anar caminant, estira't aquí, si vols mirar un amic. Aquí hi ha com una sala, allà hi ha una altra banda que s'entra per unes roques que estan allà en una cova, que jo no la tinc marcada perquè justament després em vaig morir. Aquí hi ha uns cotxes que estan bastant guapos, jo me n'he comprat alguns. Són prototips que es poden guardar a finalitzar d'esquemes i llavors muntar-los. I tampoc estan bastant cars. Bueno, va, pugem les escales. Per aquí. I arribarem a aquesta sala, vale? Aquí l'únic que hem de fer és utilitzar infiltració. Pujar. I arribar en aquesta zona, vale? Llavors aquí és on s'aconsegueix el poder lliga, però no només el poder lliga, sinó la tela del clan lliga i el casco antitruenos més guapo que hi ha aquí, que serveix perquè no t'afectin els llamps i tot això. En fi, espero que t'hagi agradat aquest vídeo i ens veiem al següent. Adeu!